el petroli venia com que estava a França, igual que també volen fer la mà per donar per França determinades canalitzacions elèctriques primeres de les governs. No pot ser, això s'està fent constantment. I per altra banda, aquestes companyies elèctriques, petrolieres, totes són completament inversionals. Hi ha 32 que estan en el xec, unes dimensions de les obres centrals, degut a la mala aplicació de la pobresa energètica, han aconseguit una bona senyora, munis per haver quitat el llengu de l'espel, no que s'ho mirà, s'acaba el tema. No pot ser, no podem admetre aquest creixement en base a aquesta energia, a l'altra banda de sorolla, i que no fotem. Què més hi ha? Altres problemes. Aquí potser no el tenim, encara que jo penso que ho hem de tenir, el de l'aigua, és un recurs preciat i preciós. Fixeu-vos bé, què consumim de mig a Catalunya d'aigua? 200 litres per persona i dia. Què consumeixen a l'Àfrica d'aigua? 8 litres per persona i dia. I als Estats Units, 550. 550 als Estats Units, 200 litres d'aquí i 8 litres a l'Àfrica. Això no pot ser cap manera. Però, de vegades, hi ha bones notícies. No sé què va passar aquí a les comarques de Tarragona, però fa uns anys la Generalitat ens va informar que havia pogut poc. Com que havia pogut poc, els embassaments s'estan oblidant. I va dir, ara, compte, si no voleu us talli l'aigua, si no voleu tenir restriccions, reduïu el vostre consum. No poneu la piscina que fa falta, no regueu el sentit quan sigui necessari, no deixeu la xarxa oberta, etc. Repeteixo, desconec què va passar. Però a Barcelona la gent em va fer cas aquesta cosa. I en tan sols 3 setmanes, prenent consciència de l'estat d'aigua, el consum va passar d'aquests 200 litres de província de Catalunya a 109 litres per persona i dia. Ha recuperat una mica, però no arribat als 200 litres. Hem de tenir esperança en que una presa de consciència de la gent pot millorar les coses. L'aigua és important. I a més, una altra cosa, a l'Àfrica tenen 8 litres d'aigua per persona i dia, que evidentment no tenen l'aixeta, però com tu saps, això de l'aixeta és un luxe. Allà van anar a buscar la font. I precisament, l'ONU es va preocupar que aquesta anada a buscar l'aigua a la font és un treball especialitzat a les nenes africanes. La cultura diu que els nens doncs l'escola i els nens com se l'aigua. I com que l'aigua no la troba al costat, sinó que està en un criol o està en el segon, han de fer l'excursió dels mil·límetres d'aigua per ell, mil·límetres d'aigua per la paret, mil·límetres d'aigua per la mar i no sé què, i passen 6 hores diàries, 6 hores diàries, a anar a buscar l'aigua. Si passen 6 hores diàries a buscar l'aigua, evidentment no se'ls alfabetitzarà. I si no hi ha a l'escola, no s'alfabetitzen, estem preconitzant un alfabetisme femení, vol dir. Ara, fa justos de baix, l'ONU va dir que això tenia solució, que l'accés a l'aigua, igual per tothom, es podria resoldre col·locant fonts a cada un dels poblats africans, allò de les nenes i no tenen el viol, menjés una mica i posés l'aigua que menja. L'ONU va fer un pressupost i va dir, dur aigua a tots els poblats africans ens costaria 20.000 milions de dòlars. Ara de poc, l'ONU va fer una altra notícia. Diu, fa 10 anys no hem aconseguit 20.000 milions de dòlars per l'aigua dels poblats africans i ens hem gastat 4 milions i 6.000 milions de dòlars soldant la banca en aquesta cosa. Estem en un completament emocional, completament fora de tot. Quins altres problemes tenim? Doncs també, per exemple, escoltament de recursos. Un que és ben important, avui en dia ho ha sent cada vegada més, el coltant. Guerres que el coltant estan. El coltant és imprescindible per la fabricació de telèfons mòbils. Perquè un telèfon mòbil no és útil si té captació de fora. Si no capta res, el podem guardar un telèfon. No hi ha connexió, no passa res. I què li dona connexió? Un telèfon mòbil, doncs uns filamentets que porten incorporats per al mat. La pega és que aquest voltant només es troba de 3 llocs al món. Ruanda en té un 10%, Austràlia en té un 10% i el Congo en té el 80%. Què fa? Que estem desafonadament comprant mòbils a tot arreu. I no comprem mòbils, i ho han de tenir sempre, l'últim model. Estem demanant un voltant al Congo. Atenció, no fa gaire s'ha guanyat un estudi. Diu que amb els 15 anys que fa que estem utilitzant mòbils de manera natural, el
dic que la generació jove és història, però nosaltres només és una part de la vida. Amb els anys que fa, que estem utilitzant mòbil, amb les guerres del coltan que s'han fet del Congo, han mort ja 5 milions de persones. I aquest estudi diu una frase que algun llac és de lògic i potser ho és, però ho veig. Diu, aneu a compte. Cada telèfon mòbil nou que compreu porta incorporada una gota de sang d'un moment. La frase és de lògic, però no deixa de ser veritat. Hi ha morts 5 milions. Per què vol tenir l'últim model de fat, poc i puti, no sé què, portat a l'un sang? Per cert, entre parèntesis, produït per una empresa que es diu Apple, que és la més important estafadora d'impostos del món, perquè només l'estat espanyol ja ens ha arreglat 13 milions d'euros d'impostos. Per tant, què passa? Quin consum tenim? Quin ja anem a parar en què canviem aquestes coses? Quin altre problema tenim? Doncs potser hauríem de començar a parlar també amb que consumim tant que el planeta ja no és capaç de reposar allò que consumim. Ells ja ho informen sobre l'aspecte i se'ns diu que fins 1986 tot el que la humanitat gastava d'aquest planeta, sigui l'aigua, sigui la fusta, sigui els minerals, sigui que sigui, la pròpia dinàmica de la Terra ho reproduïa l'avançament. Però des de 1986 hem anat consolidant que el planeta ja no li dona temps a reproduir-lo. I aquest any haurem consumit tot el que el planeta reprodueix, no el 30 de desembre, em penso que és el 12 d'abril. És a dir, que fins al 12 d'abril hem consumit tot el que el planeta reprodueix i el 12 d'abril, el 30 de desembre, i de borra. De borra vol dir a costa de futures generacions. És com aquest que té un capital, si no és tot l'interès viure sempre, si cada any es menja el capital, s'arruïna. És una mica la que estem arruïnant aquest planeta sense cap tipus de sentit. I encara generem estupideses. Ara fa 15 dies, tots els comerços d'Europa parlaven del Black Friday, perquè resulta que està vist amb el món. Però quines animalades són aquestes? A quin nivell d'estupidesa de la humanitat? No podem seguir d'aquesta manera. Hem de revisar una mica tot el nostre consum. I atenció, no és el consum, el mal per entenent. Es llença, com vam parlar dels aliments, es llença el 30% dels aliments que es produeixen. Es llença. Es fa molt bé el transport, resulta que per altra banda la gent pensa que l'endemà ja no seran mals, que no són més estrictes de caducitat, es tracten malament els productes, i el 30% no ens ha d'estranyar que en algunes produeixin molts més aliments dels que falta i que al final les importants. En tenim, però ho fem. Quin altre problema que vagin tenint? No ho diem. Només els ben dur, però que ha sigut de notícia actual aquest moment. L'escalfament global. El planeta s'està escalfant de tot això que hi ha el canvi climàtic. El mes perdó, el mes de gener passat, hi ha una conferència que van dir a l'Institut de Reis, la conferència de París, sobre el canvi climàtic. Què deien els gens? Que hi havia hagut un acord mundial per tal de que des del 2016 fins al 2100, el que quedava de ser productiu, la temperatura del planeta només augmentés entre un grau i un grau i mig. I deien que això era fantàstic. Això és fantàstic. Això és estupidesa. Amb els anys i segles i milers d'anys que té la humanitat, si cada 100 anys haguéssim augmentat un grau de temperatura, estaríem tots bullint o que estàvem dient que no hi hauria res. L'acord positiu hauria sigut baixar dos graus en aquests propers 100 anys. I en canvi, els mitjans de comunicació ens enganyen i ens enganyen dient que això és un magnífic resultat. No, l'únic lloc on vaig veure que deien que això no vagi un resultat és en una revista que edita una associació que es coneixen que siguin vinguis, que aquests coneixen una mica com està el tema de l'ambient, que dic, això no pot ser tan bé. Però en canvi, les televisions, els viatges, el gran èxit, la conferència, no pots dir, com si vam posar un premi al senyor Fàbios, que era el que presidia aquesta conferència, i s'ha de muntar aquest diari presidencial perquè havia presentat bé aquesta conferència. No pot ser. I conseqüències d'aquest canvi climàtic? Doncs una cosa que no sabem, el gel, els glaciars, els aixecats, el salmó i el bolso s'estan desfent. I què passa aleshores? Que les aigües marines pugen constantment. I alguns països, que són molt bonets, es veuen afectats. Un país que ens ho ensenyen les agències turístiques com el 45, que són les Maldives, que es troben al costat de l'illa, que no pas les Maldives, però la gent emigra, no per necessitat, no per guerra, emigra per fer què? Perquè l'aigua se'ls hi veia el territori. Però el que va pujar l'aigua, que és un territori esplèn, se'n va. Fa un temps, el primer ministre de les Maldives va convocar el Consell de Ministres. Jo diré, la setmana que ve reunim. Però a diferència de com la fem habitualment, aquesta vegada no la farem en el global presidencial. La farem
tots amb les infàmies o parell. Així us trobarem a fer reunió el dia que vinguem de Milà. Molt bé, dir que aquesta situació va començar molt, molt de gent, tant és així que els militars van donar un cop d'estat i van destituir aquest senyor de ministre que reunirà massa. Però a mi no tenen, ara fa un parell de mesos, i hem tornat a veure eleccions col·lectives, i jo les tornem a veure una cosa que a vegades és positiva en el moment. El mateix que les col·lectives no podríem dir un estat petitíssim, un estat independent, que no ens tenen en aquest moment de voluntat, un estat que està al mig del Pacífic que es diu Carimat. Està desaparegut del mapa, perquè estem pujant en el cel. I tots els tranquils, tots ho dic cada vegada, i se'n formant cada vegada, i predicant cada vegada el consum. Allà que hauria completament de predir. Què més estem fent? Doncs diria que altres coses, malament, això no ho diria perquè el fan fer molt bé, això té impactes sobre la salut, això té impactes, que no és el que mirem les fotografies de les notícies xineses, com la gent va tapar el doctor per respirar la porqueria cada dia. Atenció, el 90% de les coses que comprem aquest Nadal posen aquí a Xina, anem en compte, perquè també tenim una part de responsabilitat amb aquestes coses, que els xinesos ho fan de mala manera perquè els estan fent produir aquestes coses. Tinguem-ho així. Què més fem? Doncs una cosa que hem d'esmentar aquí és el propi. Aquest transport que volia l'any. Tinc una mica la facultat, que té un company que és camí a mi. Jo no conec aquest camí a mi, però conec el seu amic. I conec la vida d'aquest camí a mi, gràcies a l'amic. Què em diu? Mira, aquest camí a mi meu es va llenar d'un altre. I em diu que guany de la vida. És una empresa petita. Soc el meu camió i jo, un cap. I cada setmana amb el meu camió faig un viatge. Dilluns i dimarts viatjo de Barcelona a Amsterdam. Dimecres descarrego el carrer de nou. Dijous i divendres torno a Amsterdam a Barcelona. Dissabte i diumenge descarrego. Què faig en el viatge d'anar? En el viatge d'anar porto ancians. Ancians que encara aquí, que és una mentida, encara es produeixen a Sant Boi de Llobregat, i a Viladecans, i a Castelldefels, i a tota aquella zona. Que per cert, se l'havia normalitzat també una mena de Barcelona o l'altra, ja. Prohibim els ancians. Porto els ancians. Amsterdam, els descarrego en el mercat central, i quan he descarregat el camió d'ancians, què faig? Me'n vaig a la mena de mercabarna que tenen allà, al costat d'Amsterdam, i amb uns hivernacles que hi ha allà, carrego el meu camió d'uns ancianets així petits que porto cap a Barcelona perquè es venen molt bé en el supermercat del Port Inglés. I en què consisteix la meva vida? Em transporta un i avall d'ancians al cop del futuro, amb el consegüent despesa de gràcia, amb el consegüent contaminació, amb el consegüent complement de carrer. Per què m'ha arribat un tret tal d'estupidesa que anem al Port Inglés a comprar ancianets holandès? No pot ser, no pot ser, de cap manera. Hem de començar a canviar el nostre caràcter. I aquí em trobo un tema que és molt important, que és les nostres actituds com a consumidors. Que el sistema malament, clar, però aquí la nostra part, perquè encara comprarem productes per aquí, si ara comprarem ancians. O una cosa, jo vaig cada dissabte, el petit de mercat de dia, al costat de casa. A l'estiu, que té molt de fruit, però hi ha un pom de xipet, això va ser. A vegades una cosa que no em desagrada del tot, que es diuen kiwis. Mira, de kiwis hi ha dues parades que em venen. Una que posa kiwis de Galícia. De ningú és els kiwis de Galícia. Però a la parada del costat diu kiwis de Nova Zelanda. Dic, però com pot ser? 17.000 quilòmetres. Això és un quiwi de ser catòlic, perquè com pot incorporar? Perquè jo diria que ens diuen, no ho vengui, això seria que ho vengui, no ho puc fer que ho vengui. Perquè és impossible, som capaços de comprar kiwis, perquè són de la temporada, o comprem altres productes, les cireres que venen de Xile. No podem fer-ho, no podem fer-ho. Però és que ho entenem. Hem de començar a ser consumidors responsables amb aquestes qüestions. No podem estar sempre en situacions que porten aquest mal viure. També, no tan sols, només amb els productes, si són de comissionat de noves i molt ric, i l'home de zero. Això també, què incorpora el carrer dels productes? Què incorpora el carrer? Treball infantil, explotació, situacions difícils. Això ho dic, i si avui va, no sabeu de dir, però els tenim cuidat. No posem mai els peus a Zara, mai els peus a Zara, per favor, Zara. Què passa? Tu vaig aquí? No, tu vaig a Bangladesh. I tu vaig a Bangladesh amb uns nanos esclavitzats, no fa massa temps, uns treballadors a Bangladesh que treballaven per compte del subcontractant de Zara i van dir al director, sisplau, parem la producció, no podem seguir.
el director va dir no, hem de subministrar tant, però és que ara mateix seguiu produint. La fàbrica és que hi ha a l'Índia, a Bangladesh, amb 5 pisos, on demà la fàbrica, que hi ha 350 morts a les esquenes del senyor Medellín d'Espanya, que es diu Manuel Cortera. Siguem, sisplau, consumidors responsables. I diu això, podria dir-ho d'altres coses, jo els dic, moltes vegades, els sois de l'institut, no us compreu mai res de Nike, no us compreu mai res de Nike. Què val les botigues de Nike? 60 euros. Què són 60 euros? 10.000 pessetes. I tu pagues 10.000 pessetes per dir unes botigues de Nike. I de les 10.000 que tu pagues, 100 per només 100, van al Pakistan a pagar la seva llibre. I per cert, el nen que fa la seva llibre 10.000 o 4 d'aquestes 100. Que encara no n'hi ha, queden 9.000 bossetes. I què fa l'any d'aquestes 9.000 bossetes? Doncs la meitat les de Durau, de Carlón, o Port Inglés, o qui vegi la seva llibre. Però encara n'hi queden les altres. I què fan les altres? Primer, una publicitat absoluta, perquè tothom caigui amb la idea de que comprar és bo. I tot així, encara hi són molts dies, i que destinen aquests diners a finançar els jugadors del Barça, que per cert perd els partits. Penso que hauríem de començar a mirar una mica com és el nostre consum i en quina direcció. Si algú vol seguir de prop aquestes coses que s'hi els diria que, per favor, no cal ni que se subscriu, que entri per internet i mirin una revista que es diu Opcions. Opcions és d'accés gratuït per internet, té informació general i un dossier central cada dia. Cada dia, cada dos mesos que es consulta. I què diu el dossier central? Avui els informarem de com vostès poden ser consumidors responsables o no. Per exemple, d'oli. Una cosa tan senzilla com sortir de casa i anar a comprar una ampolla de llet pot tenir diferents sentits. Tu vas al supermercat, agafes una ampolla de llet i agafes, per exemple, una ampolla d'una llet, no sé si estem per aquí, que diu llet nostra, que la fan uns cooperativistes del Ripollès, del Berguedà i de l'Osona i no sé què, i que mira, pobrets, fan una roba. Però si intenta agafar aquella ampolla de llet nostra, t'equivoques, si agafes una ampolla del posat, que es diu llet pasqual, no t'explico. Baralles amb els sindicats, salaris de misèria, contaminació, porqueria. Una cosa tan senzilla com anar al supermercat i comprar una ampolla té les seves conseqüències socials. I això requereix una majoritat d'informació. I avui en dia, tot l'internet, no és que mirar per internet el capítol de la llet i t'explicarà on pots anar i on pots anar. Oh, la gent es posa de moda. Anirem a actualitzar el poble i anirem a Ikea. No sé si per tot el que hi ha Ikea. Ja, però, perquè la gent diu, vaig a Ikea, és una empresa sueca, magnífica, no sé què. Creu-t'ho! Ikea no és una empresa sueca, a l'Amo és sueca. Ikea és una empresa domiciliada a Liechtenstein, que és un paradís fiscal que no paga res de res de res ningú, més val la qüestió de la cantonada, que no passa res. Hem de començar a acostumar-nos a canviar aquest món des del punt de vista del consum a tenir un tant de diferents. Una altra cosa que volia dir, és que l'any que ve estigui molt simpàtic, però alguna cosa més. També hem de ser, atenció, consumidors conscients dels mitjans de comunicació. Ens ho passem tot d'una manera terrible. L'altre dia, cada sis mesos, donen el rànquing de quins són els diaris i les ràdios, les televisions, més vistos, més llet. I l'altre dia sortia el rànquing d'aquest semestre. Canal de televisió més vista que Catalunya. Telecinco. Vaig dir, mare, no és res mai independència, aquesta era com podem mirar un poc aquí. Com de l'últim, no pot ser. Hem de ser consumidors conscients dels mitjans de comunicació, si no, no farem res. No que vol, sí, molt, però en fi, alguna cosa d'aquestes que hem de començar a mirar. El que dirà, home, és que tot aquest, això no ho vull dir, és que tot aquest problema és que som massa rumori, és que si fóssim menys població una vegada de res, ens donaríem tot a sobre, si és segur que el problema, o així, no ve de sobrepoblació. En el món no hi ha sobrepoblació. L'ONU popular, que amb els recursos que tenim ben administrats, podem viure 12 o 13 mil milions de persones. Es dirà un món que canvia 1.500 o el tindrà ens queda bastant per créixer. El que passa quan arriba a fer, el que no pot ser és que nosaltres, els que vivim aquí, quan aquest mestre anem a dormir, tindrem una capacitat de compra que equival a la capacitat de compra que tenen 85 persones d'Equador. No tenim dret moralment a tenir una capacitat de compra com tenen 85 persones de Codor o de Bangladesh.
ser que el 2% de la humanitat tingui els mateixos recursos que el que tenen el 50% de la gent. No pot ser. Hem de canviar el sistema. Per tant, hi ha un acompliment, i per això ens porta directament a un canvi de paradigma. Arreglar la situació ecològica del món és fer front a aquests problemes, de fet, aquests problemes locals que tenim molt de dit al tot, però també tenir en compte que el que no podem estar és en un món en què l'únic que vol és el lucre, l'únic que vol és el benefici, l'únic que vol és el creixement del món. No ho podem fer, però la desgràcia, a les ciutats d'economia, i pitjor encara, a les escoles de negoci, no s'explica una cosa que el lucre i el benefici com a comportament de negoci. El dia va venir un lucre i em va dir, escolta, haig de fer un estudi sobre els avantatges de pertànyer a la pertànyer a la Unió Europea. I un dels avantatges de pertany a la Unió Europea diu és que amb els anys que portem ha crescut molt el producte interior brut. I és una cosa, és una perquè potser creixer molt el producte interior brut, tal com està en aquest moment el planeta, no és molt important. No hi havia aquest treball. No hi havia treball que no hi havia. Ha fet el batxillerat i no li han ensenyat que ha de créixer, ha fet el batxillerat i no li han ensenyat que ha de tenir el benefici, i havia de canviar els paradigmes. A part d'aquest referèndum, el producte interior brut és un mal a manera de calcular. Ara ens diuen, hem sortit de la crisi perquè ha pujat el producte interior brut. Creu? El producte interior brut expressa sí, d'acord, la producció, però el que no diu mai és com es distribueix. I el que es distribueix molt mal fet. No ens hem de fiar d'aquests paradigmes, no ens hem de fiar d'aquests llibres, hem de canviar radicalment els valors. Però això vol dir que el tema és, sens dubte, ecològic, que el tema és també de consum, que el tema és també de mitjans de comunicació i sobretot, el tema és l'educació. Si no canviem els valors i no fem l'educació d'una manera, no farem res. Llavors, és molt urgent que canviem l'educació i que canviem els valors.